Avui al Vallès Educa... Tancarem temporada fent un repàs de les temàtiques que hem vist al llarg del curs escolar als diferents centres educatius que hem visitat. Al llarg del programa parlarem d'educació transversal i competencial i recordarem l'importància de l'ensenyament de 0 a 3 anys. A més, tornarem a veure alguns dels projectes singulars que més ens han cridat l'atenció i que ens demostren la gran riquesa educativa que tenim als centres educatius del Vallès Occidental i Oriental. Comencem! Amb les classes acabades i arribant al darrer programa d'aquesta segona temporada, volem fer una petita pinzellada dels temes principals que hem parlat des del passat mes de novembre. No podrà sortir tot, ja que aquesta segona temporada hem visitat 57 centres educatius de 29 municipis diferents. I el primer que volem comentar és que gràcies a visitar tantes escoles ens hem adonat de que l'educació primària busca cada cop més la transversalitat i el treball competencial com a una eina per arribar més fàcilment a l'èxit educatiu, situant a l'alumne com a principal protagonista del seu propi aprenentatge. La nostra escola es caracteritza per treballar sobretot a través de la manipulació, l'experimentació i el mètode dialògic. És a dir, partim dels interessos dels nens, dels seus moments maduratius i de les seves inquietuds, i a partir d'aquí construïm tot un seguit d'aprenentatges, sobretot molt competencials, i fent-los partícips del seu procés d'aprenentatge. La pregunta ha de generar l'interès de l'infant, i a partir de l'interès de l'infant anirem ramificant les seves ànsies de saber més, i nosaltres el que hem de fer és donar-li camins, donar-li eines, donar-li possibilitats de coneixement, però no donar-li solucions. I aquesta és la nostra manera de treballar. Nosaltres fem teatre des de fa 6 cursos perquè vam considerar que els nostres alumnes necessitaven una motivació afegida per fer llengua. Aleshores, per treballar tota la llengua, la fonètica, la comprensió lectora, vam decidir fer teatre d'autor. Treballem el teatre perquè ens permet treballar de manera competencial. És a dir, treballem molts aspectes. Treballem fonètica, comprensió lectora, expressió oral i una cosa molt important, que és cohesió de grup. Penso que també es treballen molt tot el tema sentiments, vull dir que realment el teatre és molt complet a nivell de treball. Ells han decidit, han pensat quines necessitats hi ha a l'escola ara mateix i per tant com nosaltres podem ajudar a cobrir aquestes necessitats. Amb la vessant de manteniment, perquè sabem que és una escola molt grossa, tenim un conserge i arriba tot com pot, però nosaltres li podem donar un cop de mà, i amb la part de l'hort, perquè no en tenim, el volem engegar, si ens hi posem, nosaltres podem donar aquest impuls amb un hort que serà per tota l'escola. En el tema de cohesió del grup i de dinàmiques, el que passa una mica, una de les avantatges, també és que es creen situacions diferents, també, i això també permet agrupacions diferents i relacions diferents entre ells, i per tant es reforça a vegades relacions que no eren tan habituals en altres situacions. El projecte Cultura Emprenedora és un projecte que ve des de la Diputació, impulsat per la Diputació, amb les escoles i amb els municipis. Llavors, com la nostra manera de treballar, som una escola que treballem per projectes i que treballem de manera cooperativa, ens van dir que teníem el perfil per poder començar el projecte. I a partir d'aquí fa 3 anys, amb la cap d'estudis i jo, que érem les tutores del grup de 5è, vam començar aquest projecte. És un projecte que és molt competencial. Actualment els nens han tret un profit, un aprenentatge significatiu, que diem llavors. Clar, ells ara els sents parlar i sorprèn que et parlen d'estatuts, et parlen de, bueno, de diferents etapes, de la cooperativa, de la dissolució, que d'una altra manera no tindrien ni aquest vocabulari ni se'ls hagués quedat tot si ho haguessin fet amb el llibre de text, sinó que ha estat tot vivencial per ells. Aquesta forma de treballar a primària també s'està traslladant a secundària i durant aquesta segona temporada hem trobat diversos instituts amb projectes propis molt interessants. Doncs el projecte de comunicació va néixer ja fa molts anys, era una idea de l'equip directiu que va formar aquest institut, i la idea era una mica educar els alumnes en aquesta nova era digital, no? Els alumnes són nadius digitals del segle XXI i havien de dominar les eines.
Llavors, la idea que es va, diguem, crear era dotar cada curs d'alguna matèria en comunicació. Bé, el projecte de comunicació el que intenta és treballar les matèries transversalment, les competències bàsiques. I nosaltres considerem que hi ha algunes competències que són fonamentals, no? Com la comprensió lectora, l'expressió escrita, l'expressió oral, i tot això està al voltant de la comunicació. Nosaltres el que intentem és buscar el lloc per cada alumne, una miqueta amb la idea de fer un, diem, un vestit a mida educatiu per cada persona que ve al centre. I el que fem és doncs, treballar per diferents projectes perquè cadascú trobi aquest lloc. A més pensem que si un aprenentatge, el protagonista és l'alumne i no el professor, aquell aprenentatge sempre és més significatiu. És a dir, l'alumne entén més per què serveix allò, no, quina funció té, i això fa que l'aprenentatge sigui millor, perquè si no, ràpidament ho oblidem, no? Quan aprenem una cosa simplement per passar un examen, el passem i ja està, doncs això s'oblida molt, no? En canvi, si tu aprens una cosa perquè has hagut de fer, no? Doncs algun projecte concret, doncs aquest aprenentatge és més significatiu. L'educació, l'ensenyament ha canviat. Si tu poses un alumne de primer de l'ESO a 12 anys i ha d'aguantar, com aguanten ara, també un profe darrere de l'altre, són 6 hores al matí i només mitja hora de descans, al final, si fas una reflexió, és que és una mica dur. Eh? Ja no estan acostumats a aquest tipus d'ensenyament que rebíem nosaltres. Llavors, el que els motiva és precisament això, eh? Un objectiu, un projecte, i no la compartimentació aquesta de vegades, que és irreal. Els mestres i centres educatius també busquen el recolzament d'agents externs especialistes que els ajuden a millorar l'educació. Aquest any hem vist com els Mossos parlaven de prevenció de violència de gènere, com els Minyons ensenyaven a fer castells i transmetre els seus valors, o com els infants de castellà podien gaudir d'un planetari. Un recolzament necessari per millorar l'educació. El projecte en el que nosaltres estem participant i que hem desenvolupat ara es diu el projecte Enfaixa't, i consisteix en agafar diversos instituts de Terrassa i els nens des de primer d'ESO fins a batxillerat, cicles formatius, doncs ensenyar-los el que són els castells, transmetre els seus valors. Com a centre, nosaltres estem, creiem fermament que la formació de les persones no ha de ser només única i exclusivament la que podem nosaltres impartir o donar, que és, jo diria, que és la part més petita, sinó que és dins de la societat que hem d'aconseguir que aquesta formació sigui real. Ens presentem, la Eva, la Montse, em diu Montmont, venim del grup de relacions amb la comunitat de Granollers, Mossos d'Esquadra. Vam anar a l'Institut del Tiler de les Franqueses del Vallès perquè ens havien sol·licitat que anéssim a parlar sobre el tema de violència de gènere. Llavors, bueno, vam anar ja a fer les xerrades per quart d'ESO, perquè creuen que és molt important el fet d'oferir aquestes xerrades de cara que, bueno, hem de pensar que aquests joves són el nostre futur. I veient tota la problemàtica que hi ha amb el tema de violència de gènere, doncs evidentment està bé que els hi expliquem com funciona tot això, com es pot prevenir i les conseqüències que hi ha. Hi ha una sèrie de xerrades que les vinculem a la tutoria perquè ens sembla molt important no només transmetre uns coneixements, sinó parlar del que passa a la societat, com els afecta, i pensem doncs, que com que el futur del país està en aquestes aules, que és molt important doncs, que ells puguin formar part d'aquests debats, puguin interioritzar-lo i puguin també compartir-ho amb algú que és amb el que després també té la missió de vetllar per la comunitat. La guia didàctica és un recull d'activitats i de visites, un recurs que s'ofereix des de l'Ajuntament cap a totes les escoles i llars d'infants, instituts del municipi. Val? Llavors, aquest any inclou 119 activitats, però és un recurs molt viu, que nosaltres cada any, juntament amb els mestres, amb els caps d'estudi, això, doncs, revisem i modifiquem i intentem que sigui doncs, el màxim d'útil i, per tant, el màxim d'adaptat i que hi hagi propostes que siguin molt interessants per ells. Bàsicament, astronomia i conceptes que els nens treballen a l'escola i que amb un llibre o amb una pantalla plana doncs, costa una miqueta d'entendre, doncs, l'objectiu nostre és traslladar-ho a una esfera de 360 graus. I tens un producte i tens una manera que pels nens és molt més fàcil d'entendre-ho. A nosaltres ens reben sempre, tant a Ciutat Escola com del Consell Comarcal, totes les activitats que n'hi ha i a partir d'aquí nosaltres les que fem és la reunió de coordinació, lo passem als diferents cicles i cada cicle tria normalment unes activitats diferents.
N'hi ha moltes que ja estan més o menys programades i les fem sempre el mateix curs. Sempre fer com una altra activitat que surti fora del que és el quotidià, no? Sempre és un, pues, ens ofereix pels alumnes com un punt més d'atenció, no? Un toc diferent, i el que fa és, pues, ens aporta, pues, com ha sigut el cas de la Maria, no? Més detalls sobre el tema, històries que són així peculiars, que nosaltres potser no sabem, sobre històries típiques o tradicions de la nostra comarca. En aquesta segona temporada també ens hem fixat en els primers aprenentatges dels més petits. Hem vist com a moltes escoles cada cop són més habituals el treball per àmbits d'aprenentatge. A Terrassa ens vam fixar com en les escoles bressol es practica la coeducació i hem vist la importància dels pares i mares en els primers aprenentatges amb els espais familiars a Badia del Vallès. Els primers passos en l'educació són cabdals per al futur acadèmic de qualsevol infant. Els escenaris són unes sessions de treball que hem dissenyat els mestres i les mestres de l'Escola Camins, basant-nos també en experiències que es fan a d'altres centres educatius, com per exemple centres que treballen per ambients. Llavors, els mestres de l'Escola Camins vam partir d'aquest treball dels ambients i el vam passar per la nostra experiència com a professionals i el vam adaptar en el nostre centre. Pedagògicament parlant, primer estem donant-li al nen un espai en el qual ell pot anar desenvolupant la part que més li interessa o que més gaudeix. Sí que veiem que a vegades hi ha nanos que estan molta estona en un tipus d'escenari, com per exemple el escenari del carrer o el familiar, que és més, que pot semblar des de fora, des de l'adult, només més de joc, però sí que ells van elaborant una sèrie d'estratègies de funcionament, de funcionament social també, però que vas veient que també tot l'altre també els hi va interessant. No? El jugar no s'ha de perdre. És a dir, et trobes amb la família i jugues al Trivial, a l'Scrabble, al Monopoly o el que sigui, no? La idea és que per molt que ens anem fent grans no tenim per què perdre aquest joc, no? El pas que el joc evoluciona i en aquest cas doncs, és estirar, entre cometes, doncs, tota aquesta feina, tot aquest joc, fins que arriba a tota l'escola. A vegades sembla que quan més petit és l'infant, menys se n'entera, no?, d'algunes coses, i és justament el contrari, vull dir, com més petita és la infància, més possibilitats tenim, bueno, perquè és l'edat en què s'està formant la personalitat, és l'edat en què s'estan adquirint els valors, en què estàs creant la teva manera de ser, llavors és superimportant que de 0 a 7 anys, que és quan es crea la personalitat de l'infant, veure quin model se li està oferint a aquells infants, i en aquest sentit l'escola Bressol pot fer molt. Totes les escoles, les 11 escoles Bressol municipals que hi ha a Terrassa, totes tenen projecte de coeducació. És cert que algunes doncs, han fet una miqueta introduir molt més o treballar molt més aquest tema com a projecte transversal, però la base coeducativa, lingüística, tota aquesta la tenim totes les escoles bressol municipals d'aquí de Terrassa. El servei existeix, no és obligatori, no és una etapa obligatòria com a tal, però crec que tenim el deure i el dret de focalitzar sobretot la coeducació i l'educació al respecte i en els valors en aquestes edats, que penso que és primordial. Els espais familiars són uns grups que es fan que fem aquí a l'Ajuntament de Badia per pares i mares amb fills i filles entre des del tercer mes d'embaràs fins als 6 anys. Llavors hi ha diferents grups que es munten en funció de l'edat dels infants. Tenim des d'espais de ioga per dones embarassades. L'activitat que hem fet amb els infants era doncs, obrir aquest ventall d'experimentació amb els nens. Els nens aprenen experimentant i vivint les coses i el que fem és crear espais on tinguin aquesta oportunitat de fer-ho amb els seus pares. Tant perquè se senten acompanyats dels seus pares com perquè els pares poden observar què està passant en aquell moment amb aquells nens. No? Crec que és bàsic perquè normalment les queixes cap a les famílies són que els pares deleguen la responsabilitat de l'educació en professionals. Si volem que els pares siguin els responsables de l'educació dels seus fills, es preocupin d'ells, necessitem que tinguin espais on se sentin segurs i puguin compartir aquestes inquietuds. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes.
A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. L'equip del Vallès Educa ens van proposar a principi de curs que els ensenyaments de música tinguessin més protagonisme que a la primera temporada i vam trobar experiències educatives excel·lents. Cada cop més centres educatius posen en marxa nous projectes musicals donant la importància que tenen aquests ensenyaments. Aquí a l'escola es va apostar per buscar un projecte singular que motivés i que donés vida a tots els aprenentatges. I la música, com que és un interdisciplinar, abarca qualsevol àrea, va dir que seria un bon motiu. Després es van començar a pensar els mecanismes i les necessitats i a qui podien anar a buscar per tirar endavant aquest projecte. S'ha demostrat en molts estudis i crec que això està més que vist que la música és un eix que pot unir moltes assignatures, molts coneixements. O sigui, ens pot servir per tractar temes de coneixement del medi, de matemàtiques, de llengua sobretot, de història social, d'història natural, i el que fa és això, pot unir tots aquests coneixements en una mateixa classe. Pensem que la música és un instrument, és un recurs que ens permet treballar les competències bàsiques en tots els sentits. Per què? Doncs perquè és una cosa que ens entra a través de les orelles, però que ens connecta directament amb el nostre cos i, a més, ens provoca emocions. El projecte Un infant, un instrument és un projecte pedagògic, musical i també amb un marcat caire social. Vull dir, és una activitat molt, molt especial. És una iniciativa que vam tenir des del curs passat, una mica en la línia de potenciar una de les parts de l'escola de música, no? L'escola de música té una vessant que és més aviat cultural, no? Com una mica motor cultural, musical de la ciutat, i després té una altra vessant que és la educacional, que és la pròpia de l'escola. Tenint en compte que l'escola ha fet una aposta per l'educació musical, perquè els nostres alumnes, els nostres nens i nenes, puguin rebre una educació musical de qualitat, ja que molts d'ells, si no és per l'escola, tindran difícil accedir en aquest món més artístic. El projecte Glossa l'estem iniciant aquest any, estem tots molt contents, perquè la glossa és improvisar versos dintre d'una melodia coneguda. Clar, això què implica? Ho dius així i sembla una cosa molt, molt banal. Però de seguida, doncs, la professora de música, que és nova aquest any a l'escola, ens va implicar en aquest projecte perquè vam veure que era molt bo. Em sembla que és una iniciativa molt, molt interessant i que porta moltes més coses, que va molt més enllà de la simple activitat que es fa dins d'una assignatura concreta, una matèria concreta. Em sembla que una de les coses que proporciona la glosa és el treball diguéssim, extensiu a moltes matèries diverses. Veuen la música en uns altres ulls, els agrada molt vindre a classes de música. Veuen la llengua d'una altra manera, comencen a estimar-la, comencen a saber trobar les paraules, tindre ganes de saber estructurar una idea perquè l'altre pugui entendre, perquè clar, t'estan escoltant, estàs transmetent. La potència comunicativa de la glosa és increïble i a la vida, si no saps transmetre, ningú t'escoltarà mai. Jo crec que és una eina superbona per al nen
y también para el grupo. Desde hace 4 años hemos posat en marcha, juntamente con la Escuela de Música y el Ayuntamiento de la Roca, hemos posat en marcha un proyecto de municipi que rep el nom de proyecto de música, y es un proyecto que el que cerca es, diguéssim, universalizar el enseñamiento de la música al máximo de personas posibles. Aquest proyecto singular está basado justamente en la idea fundamental de que la música está asociada evidentment als instruments, y es una de las cosas que habitualmente en los centros costa molt més de unir y de relacionar, es a dir, el tema de la música en general, el tratamiento de la música y el que los alumnos puguin arribar a tocar mínimamente un instrumento. Nosotros creemos que es l'ensenyament de la música es muy importante, evidentment, que el dominio de un instrumento musical dona, diguéssim, unas eines y unas capacidades y unas competencias a l'estudiant que no le dona cap altre aprenentatge, y evidentemente también al darrere hi ha una intención de contrarrestar el que políticamente se ha hecho en los últimos años, que es reduir cada vez más las horas de música. La música es un elemento integrador dins de la escuela, que trabaja en muchos aspectos de manera transversal y que muchas veces no es valorada como se hauria de valorar. Como siempre, hemos trobat proyectos singulares difíciles de englobar, pero que nos muestran la gran feina que se está haciendo por parte de todos los profesionales de la educación. Vam conocer la Escuela Mugent de la Roca del Vallès, que posava las matemáticas en el centro de l'aprenentatge. También vam parlar de educación emocional con la Escuela Camperera de Montornès del Vallès y nos vam apropar a l'Institut Ferran Casablanques para hablar del Batxillerat Artístic y Trencatòpics. El batxillerat artístic es una modalidad dentro de los batxillerats de l'ensenyament secundari, postobligatori. Es una branca que acull, per dir-ho d'alguna manera, aquella especialidad que tiene a veure en las artes plásticas, el diseño y la expresividad en el ámbito del batxillerat de artes escèniques. Es una pregunta que se formulan muchas veces los pares, porque tienen por de abocar-los a un món que dius, això es mucha bohemia y mucho entretenimiento, pero bueno, això es útil, tendrá sortida. Dic, a ver, a banda de la sortida profesional clarísima que es el Instituto del Teatro, que son pocos, pero a banda de eso, tú puedes hacer la opción de cualquier carrera de letras o d'un social, el mateix. La sociedad en aquests moments doncs, está muy orientada a una mena de utilitarismo. El batxillerat artístic es una otra cosa. El futur que tienen los nuestros estudiantes es muy amplio. Las sortides profesionales, diguéssim, que presentan un gran ventall de opciones. La llengua siempre sembla que es más fácil de trabajar porque la tenim a l'abast, porque hi ha contes, etc. Y las matemáticas son allò que muchos de los alumnos acaban odiant a la seva vida, ¿no? Y llavors siempre hay alguien que diu, no, es que yo no soy de matemáticas. Dius, perdona, de matemáticas ho hem de ser tots, ¿no? Desde el primer momento de la escuela, desde el primer año que se va obrir la escuela, el primer P3, yo no hi era a la escuela, pero ya había un equipo de mestres que els preocupaba una miqueta el cómo encarar las matemáticas, porque todas venían de otras escuelas y siempre habían visto que las matemáticas era como la asignatura que no le agradaba a ninguno y que a més tenía més mal resultados, ¿no? La educación emocional es un proceso educativo, por tant dura durante toda la vida y todos sus inicios son desde la infancia fins al que es la vida adulta. Llavors, la educación emocional el que pretende es trabajar 5 branques de desenvolupamiento. Una que té a veure toda la parte de consciència emocional, que es la capacidad que tiene la persona para reconocer, identificar y posar nom a las seves emociones, a la vegada que es comprendre también las emociones de los otros. Que pasa por todos los niveles y todas las clases de la escuela. Y bueno, es un trabajo que pienso que es muy maco y va muy bien para todos los alumnos. Pero si hi ha hagut un tema que ens ha emocionat, ha estat descobrir com les escoles estan treballant per tenir en un futur uns homes i dones més compromesos amb la justícia i les persones que es troben en situacions complicades. Ho vam exemplificar amb l'escola Serra la Vella d'Ullastrell veient el seu treball sobre els refugiats.
El tema dels refugiats arriba a l'escola sempre a través de les notícies, perquè a l'escola treballem molt a partir del que passa en el món. Les notícies ens ajuden a veure què passa, a entendre'l i a actuar-hi sobre això. I els refugiats aquest curs han entrat amb molta força a la majoria de les aules. Això provoca compartir entre els mestres que tots estem treballant al voltant del mateix tema i, per tant, la manera de donar-hi visibilitat i de fer-ho visible per tothom és que formi part del que nosaltres fem a l'escola cada any com a tema transversal, que en diem la festa cultural. És un treball que es va treballant al llarg de tot el curs i finalment hi ha un dia en què el mostrem a tota la comunitat. Durant tot aquest any hem estat mirant molt els diaris i a partir de les notícies hem pogut tenir la informació del que estava passant actualment en el món i a partir d'aquí poder preparar el treball que hem fet. La idea és que es pugui entendre el que està passant i per entendre el que està passant ja és prou crua la realitat del que passa. O sigui que no cal que ens recreem en imatges violentes o imatges, no sé com definir-les, sinó que ja és prou crua la realitat per entendre els valors que n'hi ha i el que signifiquen. Quan un nen de 3 anys diu no volem la guerra, diem ja anem-hi a dir fem la pau. Clar, ell no té la complexitat del que representa dir anem a fer la pau, però el seu missatge és molt clar. Vull dir, això no ho necessitem. Els nens ja més grans, que elaboren més tot el pensament, sí que són conscients de que dir volem la pau no és suficient i per tant és quan prenen més part. Acabem aquesta segona temporada amb la sensació que l'educació està vivint una revolució extraordinària que ens està fent gaudir i aprendre molt. Som uns privilegiats d'haver-ho pogut documentar. Fins sempre!